Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la gent de RAN per tenir la bona idea d'organitzar aquests cicles de xerrades en el marc de l'esquerda. I jo parlaré una estona sobre la qüestió de l'ordre públic i l'estat d'alarma, intentant ser una mica pedagògic i espero no ser extremadament abstracte ni jurídic. Per intentar donar una mica de context de coses que estan passant i que ens poden passar en els propers dies. Mireu, l'estat d'alarma està previst per situacions en què no és possible mantenir la normalitat, no?, arran d'algun tipus de calamitat o de desastre natural o epidèmia, no? D'entrada, les situacions en què l'estat té previst suspendre la normalitat, segons la pròpia Constitució, són tres, no?, que són alarma, excepció i setge. Vull posar d'entrada en relleu, no?, que el llenguatge militar, diem-ne que l'estat espanyol, que té una cultura d'autoritarisme molt, molt arrelada i molt profunda, és una circumstància, diem-ne, bastant característica, no? Setge, excepció i fins i tot alarma. La paraula alarma és a les armes, no? És un crit, diem-ne, típic militar, no? I és, per tant, és un concepte que té un ADN molt, molt militar. Per tant, d'alguna manera, aquesta idea de que les situacions excepcionals van lligades al militarisme, doncs, ens diu també alguna de les característiques, no?, de la situació en la que ens trobem, no? En qualsevol cas, l'estat d'alarma d'aquests tres supòsits és l'estat, diguem-ne, més light, perquè efectivament preveu una reconfiguració de les competències i dels poders públics, però no preveu la suspensió de cap dret fonamental. En canvi, l'estat d'excepció i l'estat de setge sí que preveuen suspensions de drets fonamentals. Aquesta és, diguem-ne, l'explicació que fa que el pugui adoptar directament l'executiu, com ha passat en aquest cas, sense necessitat de cap autorització ni de cap ratificació per part del poder legislatiu. En qualsevol cas, també m'interessa posar sobre la taula d'entrada, perquè no vull tampoc entrar en aquest debat, que l'estat d'alarma es regula a partir d'una llei, que és la llei d'estat d'alarma, excepció i setge, que és una llei de l'any 81, vale? I que és una llei que ja preveu que sempre que es declari l'estat d'alarma hi haurà una certa recentralització i que sobretot hi haurà un control de les forces policials per part de l'autoritat que declari aquest estat d'alarma. I, per tant, si l'estat d'alarma el declara el poder central, doncs és el poder central qui centralitza el control de les forces policials. I per algunes de les crítiques que s'han fet, el cert és que això ja ho preveu aquesta llei, que és una llei de l'any 81, que evidentment és una llei que és del juny del 81. Sabeu, doncs, que el 23F de l'any 81 va haver un cop d'estat, un intent de cop d'estat de l'estat espanyol, i per tant aquesta llei, com totes, és filla de les seves circumstàncies i, per tant, doncs, és filla d'un moment en què hi va haver un gir de 180 graus i hi va haver una clara activitat recentralitzadora per part de l'Estat. Per tant, aquesta llei preveu ja que en contextos d'alarma sempre hi haurà una recentralització si és el poder central el que dicta aquest estat d'alarma i, per tant, d'un control o un recontrol, no?, de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. En qualsevol cas, sí que vull, per mi, com a element i com a idea que penso que hem d'insistir molt aquests dies, no?, en quan analitzem el moment en el que ens trobem, hem de tenir clar que aquest estat d'alarma que es decreta el 14 de març, no?, i a través d'un reial decret, centralitza en quatre autoritats competents a partir d'aquest moment, no?, el funcionament de l'Estat, del conjunt de l'Estat, no?, i que són, per afrontar la crisi del coronavirus, el Ministeri de Defensa, el Ministeri de l'Interior, el Ministeri de Mobilitat i el Ministeri de Sanitat. Bé, a mi d'entrada em sembla important posar sobre la taula l'espectre repressiu, no?, com assumeix sempre una priorització i una visibilitat, una centralitat molt important, no? A més, en el cas de l'Estat espanyol, en què dos d'aquests ministeris, Defensa i Interior, estan de la mà de dos famosos jutges, molt arrelats també en el que és el poder central de l'Estat, no? La Margarita Robles, que és magistrada del Tribunal Suprem, i el Fernando Grande Marlaska, que és magistrat de l'Audiència Nacional, no? Però en qualsevol cas,
No deixa de sorprendre que davant d'una crisi en què s'atura doncs, tota la vida econòmica, la vida social, la vida fins i tot cultural, no? En tots els seus sentits, per un període que pot durar setmanes o fins i tot mesos, l'únic element que sembla que l'Estat en aquest primer moment vol protegir, per sobre de tot, és el control de l'ordre públic, no? Defensa interior i mobilitat, la idea de l'espai públic i del control de l'ordre públic. Per tant, més enllà de la qüestió sanitària, que evidentment no? Doncs ha de tenir prioritat perquè estem davant d'una crisi que és de naturalesa sanitària, l'Estat no prioritza en aquell primer moment qüestions que són centrals per les condicions de vida de la majoria de la gent, com són alimentació, habitatge o treball, sinó que el que fa són tres àmbits, no? Posar com a element central tres àmbits que estan vinculats a la qüestió de la seguretat ciutadana, de l'ordre públic, de l'espai públic, en definitiva estem parlant tota l'estona del mateix. No sé o no podem dir en aquest moment, no? Si això és una decisió política, voluntària, conscient o si és una inèrcia històrica, no? Però en el moment en què l'Estat sembla que pot començar a trontollar, queda despullat, no? D'altres aspectes doncs, més decoratius, no? I n'apareixen els seus valors més fundacionals, més intrínsecs, no? S'exposa sobre la taula la que és la cosmovisió de l'Estat, del règim del 78, no? Ho hem vist aquests dies, doncs, a través de desenvolupar aquest concepte d'unitat de manera constant, a través doncs, de posar en aquest primer dia, no? en aquesta foto inicial, doncs, molts d'uniformes, no? Policia Nacional, Guàrdia Civil, l'exèrcit, no? Aquesta idea, fins i tot, doncs, dels tutors militars de l'autoritat civil, no? I, per tant, d'un reial decret, el que declara l'estat d'alarma, que parla molt de policies i de militars, no? És evident que després doncs, venen altres mesures en els dies que han vingut després, però sí que és molt important que en aquesta foto al minut 1 no, es posi tant el focus en aquesta qüestió, perquè jo penso que sí que ens expressa molt bé no, què és l'estat espanyol en un moment de crisi. No? Fins i tot hem de dir que en aquest reial decret s'està parlant de règim sancionador, es fan declaracions sobre el paper de les forces armades, etc., en preceptes i en articulacions jurídiques que ja existeixen actualment a les lleis, en altres lleis que estan vigents. I, per tant, si es posen en el reial decret, jo penso que és només, podem dir, des d'una perspectiva de dret simbòlic, no? D'aspectes comunicatius, de missatge, de centrar la idea en un moment de crisi, no pas no, en les condicions de reproducció de la vida, en aquells elements que són centrals per la majoria de la gent, no, en l'habitatge, en l'alimentació, en el treball, com deia, sinó en la idea d'autoritat, en la idea de jerarquia i en la idea de control. Per això, de seguida, no, s'ha posat sobre la taula que hem d'anar molt en compte amb què passaran aquelles persones que infringeixin els controls de la via pública. Vull explicar tot això, evidentment, des de la consciència d'un context on sembla que l'espai públic és un espai de difusió no? de la pandèmia i, per tant, doncs, on en aquest moment, en aquesta lògica concreta, pot tenir una certa comprensió. Però penso que és important, ara explicaré no? una mica les mesures que es despleguen, però tenir clar que, de vegades, el que pot ser acceptable en un moment concret pot després no? transmutar cap a contextos clarament injustificables. No? Dèiem que en aquests moments doncs, el control de la via pública és un element que més o menys entenem com a forma part d'un consens bastant ampli no? en el marc de la nostra societat i es proposen dues vies per reprimir no? aquelles persones que infringeixin aquests controls de la via pública o infringeixin qualsevol de les ordres que donin els agents de l'autoritat. Es planteja d'entrada la utilització normativa que ja existia, que ja l'hem patida, amb la que batallem cada dia, que és bàsicament, per una banda, la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, que és la coneguda Llei Mordassa, que es va aprovar el 2015 pel govern per la majoria absoluta del Partit Popular i que no ha estat modificada des que tenim el govern del Partit Socialista, i la via penal a través doncs, dels delictes contra l'ordre públic, no? Novament amb aquesta idea d'ordre públic en el centre, doncs els delictes de desobediència, de resistència, d'atemptat i també de desordres públics. No? A mi, d'entrada, com a jurista, hi ha una dada que em sembla important, que és que no tenim uns delictes específics o unes sancions específiques per l'estat d'alarma. No?
I això en un, no deixa de ser curiós, no? En un país o en un estat on hem tingut un codi penal i una legislació administrativa sancionadora que es modifica moltíssimes vegades, que malauradament sempre que es modifica és per agreujar-la i que, a més, en relació a aquests delictes doncs, han estat remenats i putinejats moltíssimes vegades. I concretament, per exemple, en el cas del delicte de desordres públics, sabeu que arribem a tenir fórmules agreujades que castiguen amb penes de fins a 6 anys de presó quan aquests desordres públics es donin en contextos de manifestacions, no? De protestes. No? I, en canvi, no deixa de ser curiós que existeixin agreujants perquè els fets es produeixen en marc de protesta i que, en canvi, no existeixin agreujants quan aquests fets, quan aquest atac al, suposadament a l'ordre públic, es produeix en contextos d'estat d'alarma. No? I penso que és una contradicció molt evident perquè probablement, des d'una perspectiva de consens social, molts de nosaltres entendríem que estem ara en un context especial en què hi podria haver un agreujament del marc punitiu. No? Llavors, aquí, o bé és que el nostre marc punitiu ja és està molt agreujat, diguem-ne, d'ordinari, i per això no cal agreujar-lo, i per altra, no deixa de sorprendre que no tinguem fórmules específiques. I explicaré una cosa que ja passava abans de l'estat d'alarma, no? Però en tot cas, perquè tothom ho tingui clar, la legislació administrativa castiga, article 36.6 de la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, la Llei Mordassa, la desobediència o la resistència lleu a agents de l'autoritat, i la falta de col·laboració, no, amb aquestes forces i cossos de seguretat en context polític. Són infraccions que són greus i, per tant, les sancions que preveu la llei són de 601 a 30.000 euros. No? Tot i que, en principi, si no hi ha cap circumstància que sigui agreujant, ens hem de moure en la part mínima i, per tant, entre 601 i 10.040 euros. Vale? Les agreujants que podrien permetre que fossin més elevades serien l'ús de la violència, la reincidència, l'ús de peces de roba per tapar el rostre, que en aquest cas diguem-ne que pensem que quedaria justificat pel context sanitari i la utilització de menors. I tot això seria per atacar les desobediències que són lleus en via administrativa. I després, per atacar les desobediències que són greus, tindríem el càstig del 556 del Codi Penal, que preveu penes de presó de 3 mesos a 1 any o presó o multa de 6 o 18 mesos, que és quan la desobediència és greu. Ha de quedar clar que en tots dos casos, tant amb normativa administrativa com amb normativa penal, hi ha una equiparació entre forces i cossos de seguretat de l'Estat, és a dir, policies, forces armades, en aquests moments, que estan actuant en funcions civils i, per tant, tenen la mateixa equiparació, i personal de seguretat privada, que estigui actuant en coordinació i sota el comandament de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Per tant, un treballador de seguretat privada d'una botiga, doncs necessàriament no, però un treballador de seguretat privada que trobem en un dispositiu amb agents de policia, doncs sí que tindrà el mateix tractament. Bé, aquí ens trobem, per dir, i quan anirà per la via administrativa i quan anirà per la via penal, ens trobem amb un problema doncs, que ja venim arrossegant de fa temps. A nosaltres ens és molt difícil distingir quan una desobediència és lleu o quan una desobediència és greu, o ho dic traslladat a l'altre costat. Ens costa molt d'entendre per què ens castiguen per una via o ens castiguen per l'altra. És evident que quan es va generar aquesta desobediència en via administrativa es va fer perquè l'Estat volia disposar d'un procediment per castigar la desobediència que li és més còmode la via administrativa que la via penal. No? La via penal ha de passar per un jutge, la via administrativa doncs, és una sanció que posa directament l'administració. En el nostre cas, doncs, si és un procediment que l'incoa Policia Nacional o Guàrdia Civil, doncs, el resol el subdelegat del govern, si l'incoa Mossos d'Esquadra, el resol la Direcció General de Policia del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Vale? En tots dos casos, tingueu clar que hi ha una comunicació de la denúncia en el moment en què es produeixen els fets i després rebreu o es rep una sanció, un avís d'incoació d'expedient administratiu en el domicili que permet doncs, fer al·legacions, etcètera, etcètera. En qualsevol cas, jo penso que pel context en el que nosaltres estem en aquests moments és evident, no?, que amb uns jutjats de guàrdia pràcticament tancats, amb l'administració de justícia pràcticament aturada, en qualsevol cas, mentre duri l'estat d'alarma, l'instrument que serà més a l'ús serà la sanció per via administrativa, perquè és la que tindran més a mà i la que serà, diguem-ne, més efectiva, no? Des d'aquesta lògica.
En qualsevol cas, per tancar aquesta imatge, jo penso que no tenim cap dubte doncs que l'Estat posa, no?, en primer nivell, en el moment de l'estat d'alarma, la qüestió repressiva, la qüestió autoritària, la jerarquia i la idea de poder de l'Estat i que disposa d'aquests elements per utilitzar-los quan vulgui. No tenim cap dubte, doncs, una vegada més, que existeix aquest estat de dret entès, no?, com a imperi de la llei, no? I una altra pregunta que ens fem és si realment existeix un estat social que procuri per la reproducció de les condicions de la vida i un estat democràtic, no?, que procuri doncs, per l'exercici dels drets civils i polítics. Això queda en interrogant, però el que és evident és que aquest estat i aquesta autoritat estatal doncs, està al damunt de la taula. I lligat a això, i després tornaré a dir-ne per enllaçar el context, no?, jo crec que el que se'ns demostra és la preocupació constant del règim del 78 per la preservació de l'ordre públic. No? Per una idea d'ordre públic que en principi doncs, és elàstica i que també pot tenir doncs, una mirada doncs, com més democràtica, no? Però el que és evident és que a l'estat espanyol, per la seva història, per una història, diguem-ne, d'utilització del concepte de l'ordre públic com a instrument repressiu des del segle XIX fins avui, cada vegada que hi ha hagut una crisi, doncs és constant, no?, la utilització dels poders de l'Estat sota la justificació de la protecció de l'ordre públic i, a més, amb intervenció dels militars. També aquesta idea d'ordre públic i militars és una idea molt dels règims espanyols, dic, des del 1812 pràcticament fins al règim del 78, amb l'única excepció a la Segona República com a període on es va funcionar amb altres regles. No? I l'ordre públic pot ser concebut des d'una perspectiva, diguem-ne, més ideal o més material. No? Després entraré una mica en aquest concepte. Però sí que m'interessa posar sobre la taula, perquè probablement en els propers dies o setmanes això acabi sent un debat, que l'ordre públic en si mateix, protegir-lo com a objectiu, doncs no té sentit si no és en un règim que sigui autoritari que vulgui protegir-se d'alguna manera a si mateix, en tant que règim. No? Jo penso que nosaltres hem de posar sobre la taula que la preservació de l'ordre públic només té sentit si va vinculat a la protecció de les condicions de vida de les persones, per tant, a la protecció dels drets, no?, i a la protecció d'aquells drets que ens permeten la reproducció de les condicions de vida. Des de la perspectiva de l'Estat es treballa, i la sentència del procés doncs, és un exemple molt clar, no?, amb un concepte d'ordre públic que només inclou la protecció de les institucions. No? El que ha de fer l'Estat és protegir el funcionament de les institucions. I nosaltres li hem de dir, bé, l'Estat ha de protegir el funcionament de les institucions sempre que aquestes institucions estiguin servint per garantir drets. Perquè si no serveixen per garantir drets, nosaltres no tenim cap interès en la preservació d'aquestes institucions. No? I penso que en el cas de la sentència del procés, si em permeteu ara el paral·lelisme, s'utilitza un concepte d'ordre públic que no integra el concepte, no?, de drets fonamentals, és a dir, que es protegeixen les institucions però no s'entén que exercir drets fonamentals com la protesta, com la llibertat d'expressió, formen part, no?, d'aquestes institucions. Al revés, s'entén que exercir aquests drets ataca aquestes institucions, ¿vale? S'entén com conceptes antagònics quan haurien d'estar conceptes que estan inclosos l'un en l'altre, i penso que en les properes setmanes o mesos ens podem trobar en una situació similar en relació a la defensa de les nostres condicions de vida, no?, o de la defensa dels drets de les persones, en què aquest ordre públic ha d'incloure aquesta defensa i, si no, pot trobar-se en que siguin conceptes antagònics, no?, i que, per tant, tinguem simplement repressió. Bé, jo penso que podríem posar molts exemples. Jo ara no em vull tampoc allargar massa en aquesta qüestió perquè ens desviaríem, no? Però sobretot d'entendre això, no? Que l'Estat té un ADN històric, no? Per més que s'hagi volgut vestir, no?, d'aquest embolcall constitucional, al final té una genealogia, té uns valors, una cultura, una ideologia que s'ha anat transmetent, no?, d'alguna manera dels vells funcionaris de l'Estat als joves funcionaris de l'Estat i que, especialment a través del poder judicial, en el que no vam tenir cap mena de ruptura quan vam passar del règim del 39 al règim del 78, doncs s'ha produït aquesta idea, no?, de la preservació
de l'ordre públic com a mecanisme de preservació de l'statu quo, com a mecanisme de preservació del propi estat social de les coses, no? I, per tant, en una lògica en què els militars, no? A més, doncs han tingut un paper molt preponderant. De fet, la pròpia sentència, i us poso aquesta anècdota al damunt de la taula perquè com a exemplificativa, no? La pròpia sentència que castiga els líders del procés, la sentència del Tribunal Suprem, quan ha de definir l'ordre públic, doncs utilitza el mateix concepte d'ordre públic que tenia la llei d'ordre públic que es va dictar l'any 59 per la dictadura. I, per tant, això ens demostra aquesta continuïtat, no? Conceptual, de cultura hegemònica en les institucions de l'Estat, de que un mateix concepte d'ordre públic s'utilitzés l'any 59 per justificar la repressió del famós, després que s'havia creat, Tribunal d'Ordre Públic, no? Màxim ariet de la repressió política durant el franquisme, fins a la sentència que es dicta contra els líders del procés. Però, en qualsevol cas, sí que a mi el que m'interessa molt és posar aquesta idea, deixar-la al damunt de la taula, i ara hi tornarem, perquè el que és molt simptomàtic de moments com el que vivim és que els contextos, no? de calamitats, de desastres, no? De situacions excepcionals poden portar a l'expressió i a l'encarrilament del que s'ha vingut a denominar la doctrina del xoc. No? Segur que moltes de vosaltres coneixeu, doncs, el concepte i el desenvolupament molt pedagògic i molt rigorós que va fer, doncs, la Naomi Klein sobre el concepte, no? De l'ascens del capitalisme del desastre. Pels que no ho coneixeu, bàsicament el que ve a explicar la Naomi Klein és que hi ha polítiques neoliberals dures, no radicals, més les més neocon, no? Que són les polítiques que, d'altra banda, doncs, desitgen els grans mercats i els grans poders econòmics del planeta, que per a ser imposades necessiten necessàriament d'un context d'autoritarisme. Es tracta d'entendre que determinades polítiques duríssimes, no? Des de la perspectiva de retallades, de drets, no? de liberalisme pur, són difícils d'imposar en contextos democràtics, i perquè els contextos democràtics acaben d'alguna manera modulant, i per tant el que necessiten són contextos d'autoritarisme. Llavors, aquesta teràpia del xoc a través de, no, de l'utilització de l'autoritarisme per imposar aquestes mesures econòmiques radicals poden venir o bé de contextos de guerra, vale, com seria l'ocupació de l'Iraq, per exemple, el 2003, o fins i tot, doncs, com va ser en el seu moment la dictadura xilena, no? La dictadura de Pinochet a Xile, és un cop militar, o bé, malauradament, també pot funcionar l'esquema del desastre ecològic o del desastre natural. I en el llibre es posen diversos exemples. Per exemple, s'explica, doncs, com després de les inundacions del Katrina a Nova Orleans es va privatitzar tot el sistema escolar públic i es van acomiadar tots els seus professors. O com a Sri Lanka, després del tsunami, en què la costa es va haver de reconstruir, doncs va ser reconstruïda directament ja per tot un seguit d'empreses internacionals o transnacionals en matèria turística que van reconstruir totalment l'illa. No? Per tant, el que fa la Naomi Klein a través d'aquesta idea és explicar i demostrar com aquests pensadors econòmics, aquests sectors econòmics, aprofiten els moments immediatament posteriors a la tragèdia en què la població es troba en un cert estat de xoc, es troba paralitzada, i aprofita aquests mesos, aquests primers mesos, per imposar determinades mesures. No? De fet, deixa clar, no? Aquesta, fins i tot amb articles, no? Que publiquen els defensors de l'escola de Chicago, no? I de tot aquest plantejament, que hi ha canvis econòmics radicals que només poden ser possibles després d'una crisi de grans dimensions i sempre que aquesta crisi s'utilitzi per imposar aquests canvis de manera ràpida. Per tant, jo penso que hem de tenir clar, no, com el context espanyol en el que ens trobem ens proposa la combinació de dos factors que són terriblement perillosos. No? Per una banda, tenim aquest autoritarisme, aquesta visió de l'ordre públic absolutament no, ideal en termes, no, abstractes, no, i molt poc material en el que és la garantia de drets de la gent, no,
que aquest autoritarisme del règim del 78 es pot combinar amb un context de xoc i, per tant, de utilització de la doctrina del xoc. Per tant, a un moment on socialment podem legitimar que hi hagi un control de l'espai públic, des d'una lògica de control sanitari, allà on doncs, els mecanismes comunitaris doncs, no arriben, podem arribar a entendre no, que hi hagi una utilització, un cert control policial de l'espai públic. Jo crec que, en tot cas, podem acceptar fins aquí, no? Mai podem arribar a acceptar la presència de militars, de forces armades. Avui es parla de desinfectar el Prat per part de l'exèrcit espanyol. És absolutament ridícul, inidoni i em sembla absurd, no? Que jo vull que desinfecti el Prat doncs, especialistes i gent professional del món de la desinfecció. No vull que siguin els militars que no serveixen absolutament per res, no? Més que per reprimir, que per donar aquest missatge, per comunicar, no? Aquest missatge d'autoritarisme, no? Però jo penso que la pregunta que ens hem de fer és, bé, quan aquesta necessitat sanitària no, s'hagi rebaixat, com recuperarem l'espai públic? El recuperarem en el mateix punt en què estàvem abans? El recuperarem, haurem reculat no, en aquest ús de l'espai públic? I sobretot en la recessió econòmica que hi haurà, en la modificació de les condicions de vida que s'intentarà imposar, les lleis que s'aprovaran i, per tant, el dret anirà destinat a garantir les condicions de vida de la majoria o només anirà destinada a garantir la pervivència del sistema i a la protecció del capital o, fins i tot, anirà a implementar mesures de la doctrina del xoc. Jo penso que nosaltres hem de tenir clar que el nostre marc jurídic i polític pot ser al mateix temps molt legal i molt injust. ¿Vale? I nosaltres hem de tenir clar que si l'ordre públic no comporta al mateix temps que el manteniment de l'ordre, el manteniment dels drets, llavors no és un instrument útil per la majoria de la gent, per les majories socials d'aquest país, sinó que és un simple mecanisme repressiu. L'Estat espanyol té una llarga tradició en la utilització d'aquests instruments repressius. El context de la Unió Europea pot ser molt permeable a la doctrina del xoc i, per tant, ens queda estar alerta a tots plegats. No, no en estat d'alarma, com precisament ens vol l'Estat, sinó que ens toca estar en estat d'alerta de totes les mesures que en els propers dies i setmanes aquest Estat i aquests poders econòmics que el sustenten i que formen part del règim del 78 ens intentarà imposar. Bé, això és el que volia explicar-vos. No sé si ara respondré algunes de les preguntes que hi hagin. Vale. Diuen, has explicat que l'estat d'alarma està contemplat per frenar una possible revolta i no per un context de crisi sanitària. Llavors, aquestes mesures són adequades? Hi ha altres eines que l'Estat podria haver aplicat? Bé, és evident que en un context com el que nosaltres vivim, l'Estat té una desconfiança, no? O sigui, l'estat d'alarma no deixa de ser l'expressió d'una certa desconfiança en el funcionament, diguem-ne, normal de la societat i, per tant, la voluntat d'augmentar el control, no? D'augmentar el control fins i tot del funcionament de les altres administracions, dels cossos policials, etc. El que a mi em sembla doncs, com molt evident és que, més enllà de si utilitza l'instrument jurídic de l'estat d'alarma, jo crec que el que és molt criticable és la forma en què l'utilitza, no? I jo ja deia, no, que jo no tinc clar si això és una decisió política voluntària o es forma part simplement d'una inèrcia del règim, no? Però a mi em preocupa molt que la imatge que es vol generar, no, i que els conceptes i que les autoritats que es reforcen en aquest context no són necessàriament les autoritats que tenen més responsabilitat en el control del que és la, no, la crisi i, sobretot, de les propostes per garantir les condicions de vida de la gent. No? Jo potser m'imaginaria
doncs, que més que una posada en escena amb militars, no, fos una posada en escena amb metges, amb gent del primer sector, no, gent que serà qui ens garantirà l'alimentació, no, i amb gent que d'alguna manera posi la vida en el centre i ens demostri que el que vol protegir l'Estat és sobretot les nostres condicions de vida, no? I no que demostri des d'un primer moment la situació de feblesa que expressa la pròpia utilització dels militars en la primera de cant. Jo penso que la crítica nosaltres l'hem de fer necessàriament per aquí. Pregunta una altra companya si la crisi del coronavirus pot servir de com a excusa per aplicar mesures de la doctrina del xoc que pugui ser utilitzat per reprimir, doncs, les protestes que hi puguin haver. Sí, jo crec que, bueno, aquí hi ha diversos elements, alguns que són més formals i d'altres més informals, no? Per una banda, si ara legitimem molt el desplegament de la policia i de l'exèrcit al carrer, si justifiquem i deixem, no, de que això formi part de la normalitat, doncs és probable que quan recuperem, no, quan vulguem recuperar la nostra normalitat, doncs partim d'una posició més enrere, no, de la que estàvem en el control de l'espai públic, perquè l'espai públic sempre ha sigut un espai on d'alguna manera hem batallat, no, amb l'Estat sobre on estava el límit de la utilització de l'espai públic, doncs per viure-hi, no, per expressar-nos, per protestar, no, per, en definitiva, per desenvolupar-nos com a ciutadans i com a persones, sempre ha existit, no? I el límit, la línia vermella s'ha anat movent. Clar, a mi el que em preocupa és que si es legitima moltíssim la institució de control de l'espai públic, després sigui més difícil recuperar-la. I que d'alguna manera, no, llavors es puguin donar algunes contradiccions quan aquest ordre públic, no, es protegeixi únic i exclusivament, no ja per la nostra salut, sinó per la implementació de les mesures que en matèria de retallades, en matèria de, no, de disminució de les nostres condicions de vida, aquest règim vulgui imposar en protecció del capital. I, per tant, cal estar molt alerta i cal poder sempre distingir què és el que és estrictament necessari i què és el que, en canvi, utilitza l'Estat per garantir, doncs, la implementació i la defensa del propi règim, no? Diu, quin marge hi ha per la mobilització en estat d'alarma? Hi ha antecedents de desobediència en aquest sentit? Bé, jo penso que no, en el cas, diguem-ne, més recent nostre de l'Estat espanyol, no disposem d'exemples, vale? És evident que jo penso que, tot i que el sistema jurídic espanyol és molt poc receptiu a la utilització de la desobediència quan aquesta desobediència el que vol és protegir un bé superior, no, a aquell que protegeix la norma, suposo que em seguiu, no? Hi ha un exemple molt, sempre és com molt didàctic, no? De la Carola Raquete, quan desobeeix la norma que li prohibeix entrar amb el vaixell al port, no, de Lampedusa, quan va carregada amb un vaixell, no, ple de persones que ha recollit, de refugiats que ha recollit al mar, no, i desobeeix la norma administrativa italiana per tal de poder, no, defensar la vida i la salut d'aquestes persones. I la justícia italiana, doncs, li respon, precisament la jutgessa d'Agrigento, diu, certament no hi ha responsabilitat penal de la Carola Raquete perquè en aquest estat de necessitat que s'ha produït, doncs, ella ha desobeït una norma per defensar altres béns que són superiors que la mera protecció de la norma, no? I aquest esquema, que seria una desobediència civil, no, per defensar la vida o la salut, que en el cas d'Itàlia, doncs, les autoritats judicials italianes exoneren de responsabilitat a Carola Raquete, jo no tinc tan clar que les autoritats judicials espanyoles, especialment si parlem de les altes autoritats judicials espanyoles, tinguin capacitat per entendre i per resoldre un concepte o un context d'aquestes característiques en favor de la persona que defensa, no? Tot i que l'estat de necessitat existeix també en la llei espanyola, en el Codi Penal, l'article 22.5 o 21.5, si no m'equivoco, el cert és que té molt poca aplicació i sentències com la que vam tenir fa poc, no? En el cas del procés, doncs, és evident que no,
que no ens demostren que els jutges estiguin disposats a anar en aquesta situació. Ara bé, és veritat que la situació va canviant, que els debats que es poden produir són diferents i jo penso que si parlem de desobeir normes per defensar vides, per defensar la nostra salut i la nostra integritat física i moral, doncs aquí es poden donar debats molt, molt interessants. Quines mesures decretades sobrepassen els límits del que és necessari per frenar la propagació de la pandèmia del Covid? Clar, jo aquí pensaria que tot allò que no és estrictament de l'àmbit de la sanitat, de l'àmbit de la salut, a tot el que no són mesures estrictament tendents a procurar que el sistema de salut funcioni, a garantir que les persones que estan malaltes rebin la seva atenció, a garantir el provisionament de material i de medicaments perquè això funcioni, per tant, si cal la intervenció d'estocs, de magatzems, de fàbriques, etc. Penso que no és poc, que és important, si això es fa bé, si això es vol fer, diguem-ne, rotllar des d'un primer moment. Penso que tot el que no sigui això és absolutament innecessari. Tot el que no sigui instrumental a això. ¿Vale? I, per tant, doncs, com deia abans, el desplegament de l'exèrcit em sembla absolutament innecessari. La constant insistència amb l'element policial com a element central, com a element que és nuclear en tota aquesta qüestió, em sembla absolutament innecessari i em sembla propaganda. No? Propaganda, imatge, comunicació de valors, de les valors del règim que ens vol imposar. No? I pregunteu, quines eines tenim la població per evitar que les mesures aplicades sota l'excusa de l'estat d'alarma es perpetuïn després de l'emergència sanitària? Bé, jo penso que sobretot cal cal una cosa que la societat catalana de tant en tant es dona, que és sobretot una desconfiança molt gran en aquest aspecte repressiu del poder, en una capacitat crítica molt pronunciada, la capacitat de fer-nos preguntes constantment i de no cedir mai en el binomi. No? Quan en el binomi llibertat i seguretat, que és un debat que arrosseguem històricament, de tenir clar que no s'ha de sacrificar mai una per defensar l'altra. No? No, són dos elements que han d'existir, han de coexistir. Nosaltres hem de poder-los defensar tots dos. Hem de poder defensar que volem viure amb seguretat, perquè això, diguem-ne, és un element essencial també per tots nosaltres, però que volem viure en llibertat, no? I que, per tant, no acceptarem que se sacrifiqui la llibertat en prou de la seguretat, ni la seguretat en prou de la llibertat. Tots dos valors són necessaris i tots dos valors són absolutament fundacionals del nostre món i hem de defensar-los fins a les últimes conseqüències, amb les ungles i en tot moment. Perquè el que no podem acceptar mai és que situacions com aquestes puguin ser l'excusa per implementar més autoritarisme i per degradar encara més aquestes minces condicions de drets civils, polítics i socials que hem conquerit, que cadascun d'ells ha costat sempre moltíssim, ha estat fruit d'una mobilització molt forta, ha estat fins i tot moltes vegades fruit de lluites en què hi ha hagut companyes i companys que han hagut de sacrificar molt, algú sacrificar la vida. I, per tant, és estàtic, el nostre sistema de drets sempre està en constant dialèctica amb el poder i, evidentment, contextos com l'estat d'alarma són embats en què la capacitat de l'Estat de fer-nos recular en la nostra conquesta de drets és molt pronunciada. L'esperança que nosaltres tenim sempre és que sempre que l'Estat, que els poders polítics, econòmics d'arreu han volgut imposar-se, ha existit una societat, una comunitat, unes lluitadores i lluitadors disposats a organitzar-se, a autoorganitzar-se, si fa falta, per plantar cara, i que, d'alguna manera, aquesta dialèctica que dèiem entre el poder i els drets, entre el poder i les condicions de vida, entre el poder i la gent, és una dialèctica que no sempre guanyen ells, que moltes vegades també hem aconseguit guanyar-la nosaltres. Per tant, jo
vaig veure ahir a la nit doncs, com una cassolada d'alguna manera immensa, no?, arreu del país i en altres punts de l'estat espanyol sortia per demanar que el carrer marxés, no?, sota el lema del Corona Chao. I, per tant, jo també tinc clar que sempre, a cada moment que ha existit aquest embat, doncs ha sortit gent més jove també, ha sortit gent de tots els punts a plantar cara i a dir que estem aquí i que estem disposats doncs, a defensar les nostres vides i les nostres condicions de vida fins al final. En estat d'alarma, en estat d'alerta o en l'estat que sigui, no estem disposats a renunciar a res. I, per tant, doncs, us agraeixo moltíssim que m'hagueu donat aquesta oportunitat d'estar amb vosaltres avui i que ens seguim trobant en tots els espais comunitaris, en tots els espais organitzats per seguir treballant per la millora de les nostres condicions de vida. Fins aviat i gràcies.